crazy type. You're so ambitious for doing that, then you're so smart. Bon dia, gràcies una volta més per vindre a la convocatòria d'aquesta roda de premsa. Avui per a presentar la 56a edició de la Fira Agrícola de Vinaròs, Agromoció. Com ja sabeu, des de l'any passat doncs, li vam dotar d'un nom i d'una marca característica i bueno, doncs en aquesta línia continuem. Avui està en datos per a presentar també aquesta edició. Tenim a Guillem Alsina, que és el regidor d'Obres i Serveis, part importantíssima en la feina que es desenvolupa en les tasques prèvies i de després de la fira, perquè sense la brigada nostra doncs seria impossible fer, o tindria un cost molt elevat, cosa que des de fa un parell d'anys ja hem aconseguit assumir-ho nosaltres en gran part, per tant, és un estalvi important. Guillem? Bé, bon dia i gràcies com sempre per vindre. Té raó Jordi quan diu el que suposa l'estalvi de fer-les les tasques directament des del personal de la brigada. Des del 2017, nosaltres i sobretot el que són els operaris de la brigada estem molt contents en Jordi. La veritat que ha passat Agromoció a ser el segon, se pot dir, el segon event que organitza l'Ajuntament de Vinaròs en envergadura després de Carnaval. Suposa que destinem uns mitjans molt importants de la brigada municipal. Estem parlant de 9 operaris que estan treballant allà baix, que se pot dir quasi permanentment, muntant valles, muntant els quadres elèctrics, només en valles, per a que la gent es faci una idea de l'envergadura del recinte que Jordi, en aquest cas, la conselleria de Medi Ambient, la regidoria, ha muntat al fora forat, estem parlant de quasi 1,2 quilòmetres de tancat de valla d'obra, de 2 metres per 3, són quasi 350 valles que hem de muntar durant 2 setmanes per a cercar tot el recinte. Parlem que a la zona de la carpa de l'Atlàntic, igual que es va fer l'any passat, que va donar molt bon resultat, farem un muntatge de 40 carpes de 3x3, de les petites. Hi haurà 30 carpes que són pròpies de l'Ajuntament de Vinaròs i 10 carpes que, utilitzant el conveni que tenim amb l'Ajuntament de Benicarló, rescatarem, sense deixar 10 carpes de l'Ajuntament de Benicarló per acabar d'implementar i no haver de llogar-les a ninguna empresa amb l'estalvi econòmic que suposa. Després, els nostres electricistes, directament des de brigada, ja l'any passat es va fer una compra molt important en tema de material elèctric per adaptar-lo a el que són els estants de la gent que vindrà, de les empreses que venen a muntar aquí baix al fora forat. Són 18 quadres elèctrics més 500 metres de manguera de 5x6 mm, més uns altres mig quilòmetre també de manguera més petita, de 3x2,5, que són els que anem nosaltres directament per acabar de muntar els estants, les bombilles. La veritat que és un muntatge molt important en tema elèctric. La veritat que és d'agrair tota la feina que fan els operaris de la brigada municipal, perquè si això ho tinguéssim que subcontratar, la veritat que ens resultaria un autèntic dineral. A banda, ja es van fer també la compra de 8 càmeres de vigilància, també serà la mateixa brigada municipal amb la caseta que tenim nosaltres d'obra. Se muntaran les càmeres de vigilància als recintes on Jordi i els operaris o la gent que té Jordi a la regidoria de Medi Ambient ens indiquen per a tindre una millor seguretat i vigilància de tot el recinte, i nosaltres des de la caseta instal·larem el que són les pantalles per a que la gent de seguretat tingui més disponibilitat i més mitjans a l'hora de controlar tot el que és el recinte de la fira. A banda, com sempre, se muntaran les banderoles, la megafonia, baixarem els grups electrògens. L'any passat vam muntar el que són 3 bateries de policlins que es van donar bon resultat, aquest any farem la mateixa actuació, 3 bateries de 2 policlins més un de minusvàlids, seran 3 zones. Es muntarem també, aquest any, que ho explicarà ara Jordi, tot el que el que és l'espectacle per a fer les demostracions dels animals. Nosaltres també muntarem el ballat, ficarem un piso de goma perquè els animals no tinguin cap tipus de problema. I bé, nosaltres des de la brigada tindrem cura de baixar els 2 dies que tenim aquí a l'Agromoció, de donar menjar als animals, de donar aigua, que no passi res. La veritat que, com he comentat abans, s'està convertint aquesta fira d'Agromoció. Vam deixar de ser una fira agrícola que s'estava morint, poquet a poquet, cada vegada la gent li donava menys importància, els expositors no baixaven, i a partir de l'any passat, de 2017, d'aquest gran
empuje que li van donar des de la regidoria de Mediament, encapçalada per Jordi Moliner, estem veient ja només en els números que nosaltres manegem des de lo que és la regidoria d'Obres i Serveis, sinó també en el gran nombre d'expositors que al final tenim que Jordi té que acotar perquè no en vinguin més, perquè la veritat que és una qüestió molt demandada, creiem que és un encert. Nosaltres ens dona molta feina, però la veritat que se fa molt de gust perquè veiem que el resultat comença a ser espectacular. Gràcies. Bé, gràcies. Gràcies, Guillem. És cert que sense la brigada doncs moltes de les coses que es fan serien possibles. No només la brigada, tenim una regidoria de noves tecnologies en la qual s'encarrega del wifi, tant per expositors com a obert, tenim governació que s'encarrega de la seguretat. És una miqueta un treball coral, encara que bueno, doncs sí que és cert que des de la regidoria que jo porto és la que portem la batuta. Enguany, l'any passat van primar més la imatge visual, van fer un vídeo de promoció perquè tingués un impacte més instantani i un cop ja van passar aquest cop. Enguany ens hem decidit a fer una pàgina nova, aglomoció.com, aglomoció 2018, que és una pàgina que avui la presentem, és una pàgina viva, que la estem treballant encara, perquè hi ha molta gent que tal com anirà veient, ens anirà enviant la informació que li hem demanat per acabar de concretar-la, però és una pàgina que està tota la informació i tot el que la gent deu de saber sobre aquesta fira. Treballarem una miqueta des de la pàgina perquè veiéssiu com està formada per a fer-ho. Els comencem, veieu, tenim la portada, promoció 2018, expositors i ubicació. Baixem cap a baix, tenim 7 i 8 d'abril 2018, l'agenda i un altre submenú, bé, l'expositor, la promoció i l'agenda. I després les jornades de promoció, que és el 12 i 13 d'abril, que també passarem a explicar qui són els ponents, què es fa i on se fa. Si es comencem per la fira, podem veure, hi ha un apartat que diu veure expositors. Com veieu, aquí estan, tenim 40 expositors de producte de proximitat, i 30 expositors grans, que són els que nosaltres diem que són els d'automoció i tractors, vehicles industrials i altre tipus, perquè tenim ximeneies i tenim energia solar Pablo i persones que sempre han baixat. I tenim uns 70 expositors que ens fan doncs, quasi 200 parcel·les, que són moltíssimes, són vora 6.000 metres quadrats. No en vol créixer més, tenim gent per a vindre, però considerem que la fira s'ha de significar per un contingut, que són vehicles industrials, vehicles d'automoció i producte de proximitat. No volem convertir aquesta fira en altres tipus de fira multisectorials. Ens centrem en el que ens centrem i ens dona un segell i un caràcter que creiem que és l'important. Si com veieu, tenim aquí, en principi, els expositors, van per ordre alfabètic, perquè ningú digui que està un davant de l'altre. Us vaig a fer una mostra només en un que tenim, que ja ens ha enviat la informació que feia falta, com és Grupo Castejón. Vale? Nosaltres entrem a Grupo Castejón, i des d'aquí entrem en un submenú que ens diu quin producte té, en la informació, en quin lloc està emplaçat a la fira i en quin lloc està emplaçat, en aquest cas a Vilanova, doncs, bueno, està a la Catedral de Quana, expositors de fora, doncs ens sortirà la seva direcció, la seva adreça. En principi només tenim aquest, veus? I tenim un enllaç per anar a la seva pròpia pàgina web, i si ens surt doncs, la pàgina. Vull dir, sí que hem treballat molt en els expositors perquè ells estiguin també contents i satisfets i és un plus que li donem de qualitat en aquesta pàgina. En aquest cas, doncs, en principi només tindrem aquest perquè és el primer que ens ha enviat. Tal com ens vagin enviant la resta, doncs, ho anirem ficant. Sí, bueno, vale, sortirem d'ací. Ho tenim aquí tots, dulces artesanos, igual dona que siguin menús que grans, estan tots ficats. Tenim doncs, un xorro, n'hi ha molts. Vale, fira promoció. Perdó. És que jo treballo des del mòbil. I des del mòbil és diferent la configuració, llavors t'hi costa una miqueta més. Tenim la ubicació, que ens diu on està situada la fira, una miqueta de les dades de la fira, on estan els aparcaments, està en la pàgina des dels distàgies des de Tarragona, des de Morella, des de Castelló, que és una pàgina que és prou àgil, és prou intuïtiva. Bé, baixaríem cap a baix, agenda promoció. Tenim l'agenda que són les activitats de tot el cap de setmana, de la fira, del divendres, començaríem el divendres per la tarda, el divendres 6, que és l'obertura dels food trucks, perquè ells com ja estan muntats, doncs ja ho poden obrir. Cal pensar que enguany també tenim a la fira dels Caballitos ja estarà dins del lloc de costum, perquè com la Setmana Santa ve primer, doncs ja estan muntats i llavors és normal que es queden i els fessin desmuntar per dos dies. Llavors serà
serà, ja començarem el divendres en la fira i en els full tracks, i ja passarem el dissabte. El dissabte a les 10:30 farem la inauguració de la fira, allà al Jaume I, comptarem amb la presència del conseller Rafael Climent, conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, en les directores generals Maria Dolors Parra i Maria Teresa Schaffer, i bueno, a les 12 del matí s'obriran els full tracks fins a les 4 de la tarda. Per la tarda tindrem inflables, cartes inflables d'animació infantil, i de les 5, això no està bé, veus? No és hasta les 6, és hasta les 8. L'exhibició de doma clàssica, allà al recinte, a l'espai on se faran les exhibicions. Enguany mos ho fa Ecovin, que és el centre equestre Vinaròs, que ho tenim aquí a prop de casa nostra, però és un gran desconegut, perquè saben què fan alguna cosa allí, però exactament no sabem què és el que es fa. Llavors hem adequat un espai de 40 metres d'ample de llarg per 20 d'ample, en una goma, que és el que deia Guillem. La goma anirà fins a l'espai on estan els cavalls, perquè són cavalls que no poden caminar per l'asfalt pel tipus de ferradura que porten. Llavors habilitarem una goma perquè no patiguen, no patinen i no tinguin cap problema. Sortiran 8 genets i sortiran un semental, faran una exhibició, ens ensenyaran com se munta un cavall, com se doma un cavall, els espectacles que fan ells, perquè és una cosa que és molt interessant. Ells fan uns balls perquè van dir una lletra o un número i tenen que passar, i fan una sèrie de figures, que és una cosa molt desconeguda que no estem acostumats a veure. I després bon, anem allà per la nit dels full tracks. Cal parlar que la fira estarà de 10 a 10 i ininterrompidament no es tancarà a migdia. El diumenge obrirem a les 10 del matí i tindrem, igual que l'any passat, tindrem educació vial a l'espai de la Carpa de l'Atlàntic, allà al circuit que hi ha en terra, que ho farà la nostra policia local juntament amb Cocenfe. Serà de matí i de tarda. I després tindrem al lloc on estaven els cavalls, doncs, bueno, allí farem una sèrie d'exhibicions. Per part de l'Associació Psicològica Canina i Vinaròs, doncs faran unes xerrades, tenim agility de les 2:45 a les 11:45, tenim exhibició d'obediència per l'estraviento Benicarló, tenim una xerrada veterinària interactiva, i després tenim exhibició de detecció de pseudosustàncies per l'estraviento canino Benicarló, i després tenim a última hora exhibició de disc dog. Disc dog són aquells senyors que tenen uns gossos que fan espectacle en els frisbees, els llancen i fan figures i interactuen molt amb la gent, i en això tenen cobert tot el matí a l'espai d'exposicions. Després, paral·lelament, tindrem, igual que l'any passat, l'exhibició de taller de motosserra a l'estand de la Casa Estil, de Tractor Garden. Enguany ve una xica a fer l'exhibició, és la primera vegada que hem aconseguit que porten una dona que doncs, són tan capaces o més que nosaltres per a fer, i veurem bueno, com s'interactua. Li tornarem a donar una altra vegada el reconeixement que fa el Consell Local Agrari a una persona relacionada amb el món de l'agricultura. No volem dir qui és, perquè normalment no diem mai qui és, perquè la persona quan la plega pues, se troba una sorpresa. Sí que us puc avançar que és una dona. Una dona és un reconeixement que es fa a la seva trajectòria vital per al camp. I, per suposar, a migdia tindrem els full tracks, igual. I això és el que seran. Tenim castells inflables, matí i tarda i els castells inflables, l'exhibició de taller motosserra, l'educació vial, és molt llarg, molt denso de donar els horaris, però bueno, ja tindrem la programació també i ho anirem veient. Què podrem trobar a la fira? Els expositors, la promoció, tenim la informació sobre la fira. Tenim entre aquí, agenda. I bàsicament això és el que es basarà a la fira. Cal pensar que la fira, seguint el concepte que tenim tots aquests anys, hem buscat molt de producte de proximitat, hem canviat alguns que potser no van funcionar i els mateixos s'han donat compte i hem incorporat productes nous, però sempre pensant en la proximitat. Tenim des de bolets, d'així de Vinaròs, tenim olis, tenim cerveses, tenim salazons, tenim tres cases de vins, tenim cases de cervesa de proximitat, tenim, no sé, igual que l'any passat, la cooperativa de Sant Jordi, que avui també baixa a fer bueno, la seva presència, i més o menys serà, el concepte és com l'any passat, un espai molt ampli, allà al foraforat, un espai sense agobio, que tu puguis caminar en el xiquet o en la família, en distracció panells, en el parc infantil que hi ha fixe, en les cadires, i després tindrem una minifira, que és la fira d'agromoció, la fira xicoteta de proximitat, en la qual tu podràs comprar producte de proximitat i allà mateix degustar-ho. Pots comprar cervesa, pots comprar vi, pots comprar embotit. És un concepte que l'any passat va funcionar molt bé, molt bé, i enguany lo repetim, no volem créixer més, creiem que la fira ja està consolidada com està, el que hem de fer és que dure més anys, però és que créixer més significaria obrir el mercat, que és una cosa que no creiem que sigui el que realment
significa. Cal pensar que estem molt ficats també en el Consell Local Agrari, treballa molt per la fira, aporta moltes idees, i ells també tenien en ment potenciar més les xerrades. Per això les van traure, l'any passat ho van fer seguit, van fer dijous, divendres, dissabte i diumenge, tot el cap de setmana. I enguany el que són les xerrades les hem volgut donar una entitat pròpia. Per això les hem desplaçat una setmana atrás. I les jornades d'agromoció seran el 12 i 13 d'abril, seran al Vinalab. El divendres, el dijous farem com l'any passat, que serà una miqueta més per al públic en general, seran unes xerrades no tan tècniques, que tenim de les 7 a les 8 les plantes medicinals, una altra forma d'entendre l'ús, que ho fa el doctor Carlos Llopis Martínez i Josep Contesaura, que són titulars, doctor en farmàcia, licenciats en medicina tradicional xinesa. I ens faran una altra manera de veure les coses des d'un caire d'una medicina tradicional diferent a la nostra, però que, bueno, que és mil·lenària. I després tenim, de les 8 a les 9 menys quart, tenim una xerrada per un etnòleg, Juan Manuel Gonzalo, i ens explicarà, és una persona que treballa molt en vins de la zona, encara que té una llarga trajectòria, no? I és jurat internacional en Brussel·les, en Amsterdam, en Lyon, vull dir, és una persona que no és que sigui... És d'aquí de la zona, però té una projecció internacional molt gran, però està molt emperrat en treballar en els vins de la comarca. De la comarca, parlem de Castelló, I llavors ell treballa en bodegues i el que fa és que les potència i les dona un celler de qualitat que no tenien. Pues bé, aquesta persona ens farà una xerrada sobre els vins de la zona i en acabar farem una cata de vi. Allí mateix al Vinalab farem una cata per a 50 persones, en aforo limitat, per supost, perquè no poden ser més de 50 persones, al cost de 5 euros la cata. Les inscripcions se vendran anticipades i al mateix lloc pues, també en tindrem per a les que falten. Això serà el divendres, que són una miqueta, unes xerrades una miqueta més generals. I el dijous. I el divendres sí que són ja molt més tècniques. Al igual que l'any passat, comptem amb l'ajuda de l'IBIA, comptem amb l'ajuda de la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Sanitat Vegetal i tenim, pues, en principi, de les 10 a les 10 i mitja vindrà Maria Dolores Parra Robles, que és la directora general d'internalització. De les 10 i mitja a les 11 vindrà Maria Teresa Xafet, que és la directora general de Desenvolupament Rural i Política Agrària, i farà una xerrada sobre el paper innovador i el diferenciador de la formació, la investigació i la transferència. De les 11 a les 11 i mitja, Pla de Formació Agroalimentària, necessitats a la província de Castelló, per part de Maite Mares, que és el cap de Servei de Transferència. De les 11 i mitja a les 12, Innovació en Material Vegetal de l'IBIA, pel Pablo Aleza, i de les 12 a 12 i mitja, La Sanitat i el Valor Afegit dels Sistemes Agroecològics, per Alberto Urbaneja. De 12 i mitja a 1, L'Experimentació, Assessorament i Cooperació Agrària, necessitats a la província de Castelló, per Fidel Espósito, que és el director experimental de Vila-real. I de 1 a 1 i mitja, pues, tindrem una taula redona. Com veieu, és un cartell important i de gent pesant en les seues àrees per a que tant els agricultors, com els llevadors, com els viveristes, com la gent en el tema, sàpiga cap on anem i què s'està fent des de la conselleria. Per la tarda, a les 4 i mitja, es començarem, remetrem la marxa, situació de les noves varietats protegides de cítrics, per Ferran Gregori, que és el de Serveis Tècnics de la Unió, que alguna vegada ja ha estat aquí a fer les xerrades de la Xilella i altres, i de 5 a 6 farem una taula renovada dirigida per Ramon Mampel, que és el president de la Unió de Agricultors i Ramaders. Són unes jornades molt específiques, són molt tècniques, dirigides a la gent que va dirigida, això no vol dir que no pugui vindre que vulgui, però sí que les anem a donar molta potència perquè és important pels temes que hi ha, per la xilella, per les noves varietats, per les enfermedades que estan venint i cap a on anem, és important que el sector estigui preparat i sàpiga què és el que ha de fer. I bàsicament, pues, és la promoció. Veniu, compreu, disfruteu. Considerem que és una feina molt gran, que la fem molt de gust, perquè després en les vendes, l'any passat, la gent va quedar molt satisfeta. De fet, ha sigut molt fàcil el muntatge, en el fet que ha sigut enviar el mail i en seguida han contestat. Jo vinc, compte. L'any passat m'ho va tocar anar detrás de tots durant molt de temps, però enguany ha sigut una cosa que ha sigut bastant més fàcil i l'esforç està fet. Ojalà ens acompanyi el temps, no faci com l'any passat, que va fer molt de vent. Encara tot així, la gent va quedar molt contenta. Jo crec que en aquesta fira hem aconseguit tornar a ficar Vinalòs al mapa. No només el que és la fira, anaves pel passeig i hi havia molta gent, els locals estaven plens, van donar vida un cap de setmana que estava mort, que no existia, i bueno, li hem donat el valor que té que tindre. I, bueno, a la vostra disposició, només a convidar-vos a que vingueu aquests dies i compreu, per supost. Una pregunta? Gràcies.
you're still so afraid. Where's the fire? Where's the hurry about the better? Cool it down before you burn it down. You have so much to do and only so many hours in a day.